Continuant amb la sèrie de vídeos sobre jocs tradicionals, avui vos parlarem des del Museu d'Història de València sobre el joc de la trompa. Pot ser siga un dels jocs més populars entre les xiquetes i els xiquets i que ha tingut més canvis respecte a les modalitats de joc i també als materials o les característiques pròpies de la trompa. En l'actualitat tenim trompes molt modernes que fins i tot disposen de diversos mecanismes que fan que siguin prou autònomes. A més, este joc ha donat lloc a una cançó popular, com és Ja plora el xic, torna-li la trompa, o també l'expressió torna-li la trompa al xic, que fa referència a l'obstinació d'algú que reincideix en el seu propòsit de fer alguna cosa. Tot seguit vos expliquem com es juga. Ara bé, si ens referim a la versió antiga del joc, per tal de jugar necessitem una trompa, preferiblement de fusta. Un dels tipus de fusta més valorats era la carrasca. La trompa té una forma redona per la part superior i cònica per la inferior, amb un clau o ferro per tal de fer-la ballar. Normalment va acompanyada d'una corda al final, de la qual es fa un nuc, o abans es posava una moneda de 25 pessetes per tal de servir-nos d'ajuda a l'hora d'agafar-la. Quan la llancem, agafa un moviment de rotació gràcies al qual gira sobre el seu eix. El primer pas és aprendre a llançar-la i fer-la rodar. Després podem intentar pujar-la a la palma de la mà. Un dels jocs de la trompa consistia en fer un cercle a terra i fer rodar la trompa dins. També es pot posar algun objecte xicotet dins el cercle i intentar fer-lo fora amb la trompa. Un altre joc semblant és fer un cercle amb un clarió i fer rodar la trompa dins. Els altres jugadors o jugadores han de llançar la seua intentant fer fora la teua. Si ho aconsegueixen. Esperem que vos hagi agradat el vídeo i si voleu conèixer més coses sobre la història de la nostra ciutat, recordeu que sempre podeu visitar el Museu d'Història de València.